I en aquest segon cap de setmana de Fira de Tots Sants a Cocentaina volem parlar, com no, amb la regidora de Fira, Eugènia Miguel. Molt bon dia. Hola, bon dia. Molt bé. Com va anar el cap de setmana passat, el primer cap de setmana d'esta fira especial? La veritat és que molt bé, les valoracions molt bones, van tindre moltíssima gent al carrer. Més de 360.000 persones, no? Sí, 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 pràcticament com una fira normal, no? Que tantes vegades diem la paraula eixa normal, però bueno, sí, van tindre moltíssima gent. Els expositors, el comerç, l'hostaleria, contents, la major part d'ells, bueno, sempre n'hi ha, no? Qui... Però bueno, la veritat és que les valoracions molt bones, no van tenir ninguna incidència greu, així és que fenomenal. Sí que és cert que és una fira diferent perquè els expositors estan tots més separats, n'hi ha més espai, es fa raro poder caminar pels carrers de Cocentaina en fira, però al mateix temps s'agraeix, és una sensació estranya. Sí, és un poc ahí contradictori, no? Que per una part dius, ai, que està avui, que no n'hi ha paraetes, que podem passar, però per altra dius... Pues que ha vingut a caminar tranquil·lament, puxar en els amics, en la família, o sigui que és un poc ahí controvertit. Una fira diferent. I este cap de setmana com està anant la cosa? Este cap de setmana tenim alimentació, els grans expositors, les grues, la maquinària industrial, els cotxes... Sí, sí, són sectors totalment diferents, imprescindibles també. En fira, el cap de setmana passat la gent preguntava on estan els tractors i els cotxes. Els tenim aquest cap de setmana junt al sector de l'alimentació. I bueno, sabem que també tenim venda ambulant, les atraccions dels xiquets, tota la part d'oci, cultura, així que esperem així. Encara queda, eh? Encara queda avui, tot el dia, i diumenge, demà diumenge, tot el dia per a gaudir de la Fira de Cocentaina. Sí, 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 es esperem, perquè n'hi ha sectors nous, canvia de la setmana passada, però bueno, totes aquestes parts, no, que fan que la Fira siga el que és, també continuen tenint-les. No sé si esteu ja, Eugènia, pensant en la Fira de l'any que ve... Sí, sí, serà també dos caps de setmana, 15 dies, com era antigament, ens comentava Paqui, o tornarem a la fira del pont de tots. Bé, sí que m'estarien comentant cosetes, coses que han anat bé, coses que no han anat tan bé. Després de fira tindrem ahir un exercici intens de valoració, caldrà sentar-se amb tots els departaments, a totes les persones i totes les parts implicades, valorar què és el que ha funcionat, perquè han hagut coses que han estat molt bé, que segurament es quedaran per als propers formats de fira, i n'hi hauran altres pues, que tornaran al format habitual i normal. O sigui, que ara anem a veure, no? Com es reconfigura aquesta fira en la nova normalitat. Bé, el dilluns ja estem, desmuntem i comencem en la del 22. Eugènia, moltíssimes gràcies. Abans de despedir-me, necessito fer-te una pregunta de rigor. Has firat? Sí, em vaig firar el primer dia unes deportives, perquè ja no aguantava més. Poder caminar la resta de dia? Sí. Això és ser pràctica, veritat. Sí, la veritat és que sí, perquè al final dius, bueno, sí, ja han de descansar un poquet, almenys en les sabates. Moltíssimes gràcies, Eugènia, i que acabes de gaudir de l'últim cap de setmana de fira. A vosaltres, moltíssimes gràcies per estar així.